La cinquena cursa d'orientació de la temporada es va celebrar als jardins de Joan Bros, a la muntanya de Montjuïc. Per primera vegada, el CEP organitza la seva activitat en aquest espai. En aquesta jornada van participar uns 200 corredors. Així tot, la pluja i el vent van causar la baixa d'última hora d'alguns inscrits. Tot i la climatologia adversa, els corredors van gaudir del nou recorregut amb l'ajuda d'un mapa i una brúixola per orientar-se. El Comitè de Curses d'Orientació del CEP és l'encarregat de dissenyar el mapa i ubicar les fites dins el parc. El recorregut està adaptat a totes les franges d'edat participants. L'objectiu dels adults és trobar una vintena de fites al llarg del camí, corrent aproximadament uns 3 quilòmetres. En canvi, els més petits s'esforcen per aconseguir entre 5 i 10 fites. El CEP aposta per una competició familiar on infants, joves i adults hi tenen cabuda. La flexibilitat horària a l'hora de participar és un gran al·licient, ja que no hi ha cap tret de sortida general. Una vegada el participant surt, l'organització li cronometra el temps que triga fins a arribar a meta i se li atorga una posició dins la classificació. La sisena i última cursa de la temporada es farà el 5 de maig a Diagonal Mar. Com a jornada cloenda es farà entrega de premis i reconeixements a tots els corredors participants al llarg del curs. El mapa i la brúixola estaran preparats.